Qualsevol científic que afirme saber que els transgènics són segurs i que no hi ha per què preocupar-se, o bé és un ignorant de la història de la ciència o està mentint deliberadament. Ningú coneix quin serà l'efecte a llarg termini. Una de les coses que els científics afirmen de ser les causes de la seva desaparició són els pesticides. Els cultius genèticament modificats depenen fortament dels pesticides. S'han realitzat pocs estudis sobre els efectes dels transgènics en els humans. Per què? En alimentar les rates femelles amb transgènics de soja, la majoria de seus cadells van morir a les 3 setmanes. I tu te'ls estàs menjant, i els teus fills també. Digues-nos els transgènics! Els transgènics són organismes genèticament modificats, no són cultius de la terra, de la natura. Estan fets en laboratoris. Enginyers genètics alteren el codi d'ADN mitjançant l'inserció d'altres gens d'animals, bacteris i virus. La tomaca Flavor Savor, per exemple, va ser elaborada prenent un gen de tomaca i un gen del llenguat juntament amb E. coli, procedent d'un bacteri, i després van ser tots forçats dins d'aquesta planta. Digueu no als transgènics! Els vegetals i les fruites transgèniques no estan etiquetats. Els transgènics estan ocults en molts articles que tu consumeixes, coses com els sucs. Controla la llavor i controlaràs els teus aliments. I els propers som nosaltres. Einstein ens ho va dir. Quan se'n vagin les abelles, ens anirem també nosaltres. Ens sentim com idiotes i no ens queixem. Això significa el total i absolut control sobre el subministrament d'aliments del món i a la fi dels petits agricultors. És un avís de la natura! I jo dic no. Diem tots no! Tenim l'oportunitat. Ho podem aturar. L'única cosa més simple que podem fer ara mateix. És a dir, No a tots els aliments transgènics. Exigir etiquetats de tots els productes transgènics als supermercats. Comprar als agricultors locals o als mercats de proximitat i conreu els teus propis aliments. Podem salvar el món! L'aliment és poder. Diguem no als transgènics! No, i jo dic no, diguem no. Nosaltres no som d'eixe món. No, diguem no. Nosaltres no som d'eixe món.